Moltíssimes gràcies per donar-nos l'oportunitat de tenir aquesta primera taula de, cor i salut sexual. Eh, us explico una mica l'esquema i les persones que ens acompanyaran. Jo sóc Marta Ferrero, sóc cap de la unitat d'insuficiència cardíaca, de cardiologia. La de Doltra, que és també cardiòloga, sobretot especialista en imatge, però que ha aprofundit molt el, el tema amb la redacció del llibre. Camil Castelló Branco, que com sabeu doncs és el cap d'aquest grup de treball de sexologia clínica i el doctor José Torremadé que ens acompanya des de la part d'Urologia i tenim el privilegi doncs, de tenir també un pacient amb nosaltres que ens ajudarà moltíssim després eh, en la discussió. Um, llavors, si us sembla, farem primer doncs, una primera introducció una mica més eh, teòrica per part de l'ADA. Jo després us explicaré els resultats d'una enquesta que hem passat als pacients de la nostra unitat. Tenim doncs, per, una mica de, doncs, per, donar aquesta veu, no? el grau de preocupació, i després doncs, establirem una mena de diàleg entre, entre nosaltres, amb el pacient, neuròleg, ginecòleg i cardiòlogues, en base a algunes de les preguntes que ens han fet arribar i que esperem que, que us hi sentiu representats. Doncs comencem, si us sembla, amb l'Ada. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots per ser aquí. I passem doncs, a la meva presentació. Si em permeteu un momentet. Perfecte, doncs com comentava la, la Marta Ferrera, doncs jo us faré una petita introducció de què és, per què parlem de, de cor i, i, i salut sexual, què té a veure el cor amb la salut sexual. Doncs d'entrada dir que tot i que té un... Espero convèncer us al llarg d'aquesta la meva presentació de que té un paper fonamental, que el cor i el sexe estan íntimament lligats, per desgràcia, doncs des del punt de vista científic, no en sabem gaire cosa, no? Si us fixeu, aquestes són les nostres guies clíniques, no les nostres diguem, el que nosaltres seguim quan fem pràctica clínica, eh, i veieu que totes porten uns, que excepte l'última, no? eh, les de més porten uns quants anys ja, són del 2012, del 2013 i aquesta del 2017, una mica recent. I realment, des de llavors fins ara, no n'ha aparegut massa més articles, no hi ha massa més informació que sabem, i tot i que els cardiòlegs, tots, si, algú, si ho preguntem als cardiòlegs, diem, és important la salut sexual? Diguem, sí, i tant que ho és. A la pràctica, la veritat és que no ens hi posem gaire i espero que doncs, part d'aquesta xerrada serveixi per canviar una miqueta aquesta, aquesta idea. Perquè es feu una idea, doncs això és una pregunta així molt, molt breu que van preguntar una sèrie de cardiòlegs catalans si eh, durant la seva feina a la consulta preguntàvem activament sobre l'impacte de la patologia cardiovascular sobre la seva salut sexual. I veieu que la majoria de persones diuen o que alguna vegada treuen el tema o que no ho fan mai, que, els que, que els que, que només els que ho feien de forma rutinària eren una petita minoria. És a dir, que tenim realment... Ens hem de posar les piles en aquest sentit. I i doncs, aquesta, aquesta diapositiva que me la va posar la, la, va la, doctora, la doctora Anglès doncs, diu que bueno, els cardiòlegs no ho fem massa bé però és que els ginecòlegs de fet tampoc no? el tema de la sexualitat, tot i que els metges o els professionals sanitaris en general tenim clar que és un tema bàsic, la veritat és que no ens hi posem massa o sigui, que és un deure que tenim pendent. No? I què passa, què diuen els estudis al llarg del món? Doncs bé, aquest és un estudi que es va fer en dos països, entre els quals Espanya i Estats Units, no? amb pacients que havien tingut un infart de miocardi. No? I es va mirar si els va preguntar a la gent si, si realment se'ls preguntava a les persones quan se'ls donava d'alta eh, eh, si, com era la seva sexualitat, si se'ls donava consells. I com veieu, només un 26% de dones i un 41% d'homes rebien consell sexual, es parlava de sexualitat en algun punt. Al No? mes després de l'infart, només un 12% de, de dones i un 19% d'homes, i una miqueta més a l'any, no? de l'any de l'infart. Però realment una minoria de pacients, i encara menys si eren dones, parlaven de sexualitat amb el seu cardiòleg. I a més a més, quan parlaven de sexualitat, no sempre la informació que rebien era correcta. No? El que ens deia la Sònia, ja tenim dret a rebre informació i que aquesta informació sigui correcta i sigui científica. Doncs a vegades no era així. No? A vegades les recomanacions eren no, faci, no s'esforci massa, com tant fer massa exactament? l'exercici, quan no és això el que sabem de que, el, el, el que és correcte, no? sabem de que, de que es pot practicar sexe amb seguretat. Així que doncs, un altre punt d'alerta pels metges, per dir doncs, que ho podem fer millor, pels sanitaris en general, perquè ho podem fer millor. No? I per què, doncs, a, part, a, més a més de tenir dret a estar informats, doncs això sembla que a més a més té un impacte en la salut sexual de la persona. Per què? Doncs mira, perquè d'entrada, aquells pacients d'aquests estudis que no rebien informació sobre la, sobre la seva salut sexual, doncs resulta que tenien més números per no recuperar la seva vida sexual després de tenir un infart. No? Després de tenir un infart, moltes persones, per motius múltiples, que en podem parlar també de la discussió, doncs deixen moltes vegades deixen de tenir activitat sexual o la redueixen. No hauria de ser així, però moltes vegades passa. Però és que el fet que la puguin recuperar més endavant tenia relació, estava molt relacionat amb que haguessin pogut fer les preguntes al seu professional sanitari de confiança, que haguessin pogut expressar-se i que se'ls hagués pogut donar informació. És a dir, és important perdre aquesta por com a, com a sanitaris de treure aquest tema, no? d'obrir aquest meló, que a vegades ens sembla que serà un meló meló, és important perquè això té un impacte. No? I no ens hem de quedar en... No? Perquè en aquests estudis també veiem que el fet de de ser dona o el fet de tenir una certa edat encara se'ls informava menys és a dir, s'ha d'informar tothom. I per què no parlem de salut sexual sanitari Doncs ho comentava una miqueta ara, no? Doncs normalment per reticència del propi personal sanitari. Els pacients no en tenen, no tenen cap, però al contrari, a vegades potser no gosen treure la pregunta perquè el metge els està parlant d'unes altres coses. Però, de fet, els pacients, quan se'ls pregunta a les enquestes, la majoria estaven molt, bastant satisfets o molt satisfets amb la informació que li havia donat el cardiòleg sobre sexualitat. I, a més a més, pensaven que era adequat i que, a més a més, se sentien còmodes tenint aquest tipus de consultes converses. I, en canvi, eren els propis metges els que a vegades doncs, aquest tema no el tocaven massa. No? I, de fet, són la majoria de vegades els pacients, fins a un 60% dels casos, els que inicien la conversa. És a dir, deures pendents per a tots els metges i els sanitaris de la sala, doncs, tocar aquest tema més sovint. Què ens diuen aquestes recomanacions, que són una mica antigues, però són les que tenim doncs, que hem de treure eh, més aquest tema, que és necessari et, um, parlar amb els nostres pacients de salut sexual i que, a més a més, hem d'estar preparats per fer-ho i, ens hem, i hem d'estudiar, ens hem de posar les piles. I de què parlem? Quan parlem de, de cor i sexualitat, què és el que hem de saber com a sanitaris i què és el que hem de, transmetre de ser capaços de transmetre als pacients? Doncs, en primer lloc, quins canvis hi ha en el cor i en, la, i en, la, i en el sistema cardiovascular durant, durant el sexe? Doncs el sexe no deixa de ser un petit, depenent de la... Bé, bueno, hem parlat de sexualitat diversa, però bueno, depenent del tipus d'activitat sexual que estem fent, sí que no deixa de ser un petit exercici. No? Llavors, augmenta, augmenta eh, una mica la freqüència cardíaca, augmentarà també una miqueta la pressió arterial, no gaire, màxim fins a 170, diuen els estudis, mil·límetres de mercuri, o sigui, 17 no? de màxima, podríem dir. S'activa el sistema nerviós simpàtic, no? que és precisament aquest que ens fa fer aquestes coses, no? que augmenta la, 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 la freqüència respiratòria, que ens fa anar el cor més de pressa, i a més a més ens augmenta el consum d'oxigen del cos, no? com el que us estava comentant, com un petit exercici. Però tot això és lleu, no augmenta massa, i transitori, que serà només durant el moment de l'activitat la, sexual. I quin moment de l'activitat... Perdó, de l'anterior... I quin moment de l'activitat sexual? Doncs el primer baseline, no? seria el moment abans de començar, i veiem de que, de que augmenta una miqueta durant l'estimulació prèvia i és màxim, aquestes, aquests canvis són màxims durant, durant l'orgasme. No? I a més a més, depenent del tipus d'activitat sexual que estem fent, si és autoestimulació o estimulació a la parella, o bé, de tipus, o bé si és el coi, doncs aquest augment de la, de la freqüència cardíaca, de la pressió arterial, serà una miqueta menys o una miqueta menys. Però en qualsevol cas, i tenint en compte que l'activitat sexual, ja ho hem parlat, és múltiple, diversa, i podríem aquí parlar de moltes coses diferents, és, una, és un augment lleuger, no és un gran exercici. De fet, els cardiòlegs est estudiem la, diguem, el grau d'exercici, podríem dir el grau d'esforç que es fa amb una unitat que li anomenem METS, no? que és quant d'esforç li requereix al cos fer una determinada activitat. I com veieu, eh, l'activitat sexual, no? que estaria aquí, tindria el mateix, tindria un grau, representaria un grau lleuger o com a molt lleuger moderat d'esforç de, de físic. De fet, fixeu-vos que caminar a pas normalet seria més o menys el mateix, no? Aquest és aquest segon, que són tres mets, que seria més o menys el mateix doncs, que, que sexe amb, amb, amb l'home en posició superior, no? Fer golf seria més, més, més esforç que l'activitat sexual. Fer tennis no en parlem, no? I fer, i fer coses de casa, com ara, per exemple, netejar el terra, doncs seria més o menys el mateix. Per tant, què podem dir? Doncs podem dir que realment si, ets capaç, si una persona és capaç de fer aquestes activitats normals de la vida diària sense tenir símptomes, sense que, que ens estem a punt de marejar, sense que tinguem dolor al pit, sense que ens ofeguem, podem tenir relacions sexuals. però hi ha risc de tenir sexe una persona que tingui alguna malaltia del cor o que tingui factors de risc vascular, no? que tingui la pressió alta, que sigui diabètic. Hi ha un risc, de fet, de tenir aquesta no? I acabo de dir que era una miqueta que un cert exercici físic. Passarà alguna cosa? Doncs bé, això s'ha estudiat, no? Un metaanàlisi, pels que no esteu potser familiaritzats amb aquest terme, és un estudi d'estudis, no? Es posa la informació de diferents estudis de dins i veiem doncs, que si tinguéssim una hora de sexe a la setmana, doncs persones que tindrien un infart a l'any serien d'unes dues persones al cap de 10.000. I, I fins i tot el fet, i, i això no vol dir que, de que si no haguessin tingut el sexe en aquell moment no haguessin tingut l'infart, potser l'infart s'hagués produït en un altre moment. Però més o menys perquè us feu la idea que és una cosa molt, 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 molt estranya. No? I l'altra cosa que és clara en tots els estudis és que el risc de tenir algun, de que ens passi alguna cosa durant, durant l'acte sexual, augmenta moltíssim amb el sedentarisme. És a dir, la vida sedentària, que tots els cardiòlegs insistim, que s'ha de fer exercici, que ens hem de moure, doncs en aquest cas també influeix. Com més, més entrenat tenim el cos, menys és el risc doncs, que qualsevol exercici, qualsevol activitat física que fem, i també aquesta, doncs, ens, pugui, ens pugui ser perjudicial. O sigui, un ànim, sobretot, animar-nos també a moure'ns, per aquest, un altre motiu més per animar-nos a moure's. Si parlem ja de coses molt més estranyes, com eh, la mort sobtada o aquestes coses, doncs són casos raríssims, no? I, de fet, moltes vegades estan més relacionats amb el fet doncs, que pugui haver-hi consum de tòxics o de consum de, de molt d'alcohol o el que sigui entremig més que en el sexe en si. És a dir, Primer missatge, el sexe és segur. Si, podeu, si es poden fer activitats molt bàsiques i molt normals de la vida, no hi ha d'haver-hi cap problema. I el segon gran tema dels cardiòlegs, precisament, és els, és els fàrmacs. No? És el, des de que m'han posat aquest medicament, doncs em passa això o això o altre. Eh, el problema és que d'això hi ha molta informació, però no sempre la informació és tot el veràs o tot el correcte que hauria de ser. Per què? Doncs perquè moltes vegades aquests estudis no acaben d'estar tot el ben fets, podríem dir-ho, no? de, que, de què caldria. Moltes vegades no s'ha estudiat, per exemple, pacients homes, però no pacients dones. No? Parlaven d'activitat sexual diversa i resulta de que doncs, només s'ha estudiat l'activitat coital. Aleshores, aquí hem d'anar una mica en compte. Però sí que sembla que hi ha alguns fàrmacs que potser podrien tenir un impacte en la nostra, en la nostra vida sexual, com són són els beta-bloquejants. Vale? Els beta-bloquejants són uns fàrmacs que donem a cardiologia molt sovint i sí que és cert que alguns estudis semblen demostrar que se relacionen amb una certa disfunció sexual, una certa pèrdua de la, de la, de la capacitat sexual, no? en forma de reducció de l'activitat sexual, pèrdua de desig, eh, disfunció erèctil, etc. No? I aproximadament seria un de cada 200 persones que prenen un d'aquests fàrmacs hi hauria un cas. No? Però, eh, com us deia, aquests estudis no sempre estan tot el ben fets que voldríem i, de fet, es va fer aquest altre estudi que em sembla interessant perquè el que es va veure és que els pacients tenen més problemes, o sigui, noten més canvis en la seva activitat sexual quan saben que s'estan prenent el fàrmac. Però quan no saben que s'estan prenent el fàrmac i se l'estan prenent igual, no ho tenen. O bé, quan s'estan prenent un fàrmac que es pensa en ells que és un beta-bloquejant, però no ho és, és un placebo, també ho tenen. És a dir, que hi ha un que, a més a més del component del fàrmac en si que probablement hi sigui, hem de tenir en compte que també hi ha un factor doncs, psicològic o el que nosaltres pensem que aquell fàrmac ens pot estar produint. I això és important també saber-ho. I finalment, un altre fàrmac clàssic no són les estatines. Les estatines és un fàrmac que té molt mala premsa. És veritat que té els seus efectes secundaris, però tothom o té algun veí o a la farmàcia o el que sigui que li diuen compte amb això que pot fer una sèrie d'efectes secundaris. No? I la veritat és que molta gent pensa que això li pot afectar la seva salut sexual, però l'efecte sobre la salut sexual de les estatines tampoc està clar. És a dir, que, aquest és un altre, que hem de tenir en compte que els fàrmacs poden afectar la salut sexual, sí, però no sempre està tan clara aquesta associació. No sempre, no sempre hem de pensar que el, que el fàrmac serà el responsable. Per tant, què els podem recomanar als nostres pacients? Doncs, em, en primer lloc, eh, si poden fer aquestes activitats lleus o moderades de la vida diària, no hi ha cap mena de problema de tenir sexe, però són activitats normals de la vida diària, passejar, com fer coses de casa, no hi ha cap problema, l'activitat sexual ve a ser el mateix. Vale? I només, només, només en aquells casos que el gust és molt inestabilitzat, és a dir, doncs, que algú tingués eh, falta de, doncs, potser dolor al pit o, o, o falta d'aire en casos, doncs, amb molt mínims esforços, en aquests casos sí que seria convenient consultar el metge posar tractament amb això, estabilitzar la situació del pacient i aleshores eh, doncs, doncs podríem assegurar que l'activitat sexual es pot fer sense problemes. Dit això, activitat sexual, com deia és molt àmplia i que no es pugui, i que, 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 anem amb compte en fer una activitat vigorosa, evidentment no vol dir doncs, que no puguem fer, no podem gaudir de la sexualitat de moltes maneres eh, i, a més a més, fer exercici físic de forma regular. I, evidentment, a eh, malalties cardiològiques n'hi ha moltes. Podem entrar després, durant el moment de la, de la discussió, en les recomanacions específiques, que en parlarem, no vull, no vull extremendre ara, per, perquè en parlarem després, però aquesta idea de que si podem, que, que, no, no ha de ser, no ha de suposar més, es, més estrès pel cor, que la nostra activitat normal i corrent lleugereta de la nostra vida diària l'hem de, tenir, hem de tenir molt clara. Eh, I, finalment, uns pacients que no són cardiològics encara, però que ho poden ser, que són els pacients amb disfunció erèctil. Cada vegada hi ha més evidència que la disfunció erèctil comparteix molts, moltes causes i molts factors de risc amb, el, amb la, la patologia cardíaca. I, de fet, moltes vegades apareix la disfunció erèctil en context doncs, de, de, de factors de risc vascular, d'hipertensió, de diabetis, etcètera, i pot aparèixer fins a dos o cinc anys abans de la, de, de la malaltia cardiovascular. És a dir, que al tanto també amb, el, amb aquest tema perquè ens podem és un bon moment, quan apareix aquest problema és un bon moment per pensar, ui, potser ens hem de cuidar, hem, anem a posar, a posar en ordre tots aquells valors de pressió, aquells valors de sucre que potser no els tenim del tot ben controlats perquè això ens pot ajudar a prevenir problemes del cor en un futur. I finalment, ja per no, no molt més, si parlem de disfunció erèctil, com si un pacient vol prendre inhibidors de la fosfodiesterasa 5, no? si vol prendre Viagra, vaja, que moltes vegades abans deia, ostres, que vagi el cardiòleg primer, no sigui cas que li pugui passar alguna cosa. És segur, és segur en els pacients que tenen patologia de cor, prendre aquest tipus de fàrmacs. No hi ha absolutament cap problema. Al contrari, en alguns estudis recents que inclús demostren que fins i tot podria ser beneficiós, per lo que us deia, perquè la causa de la disfunció erectil, moltes de les causes són les mateixes que els de la patologia cardíaca. L'única precaució que cal tenir és que no els hem d'associar amb un tipus de fàrmacs que prenen, els, pa... que prenen alguns pacients cardiològics, que són els fàrmacs que s'anomenen nitrats. Val? En el cas que algú prengui fàrmacs amb nitrats, sí que cal evitar l'associació, sí que cal evitar prendre el, el... el no prendre'ls conjuntament amb, amb el Viagra, en aquest cas amb el sildenafil o amb el tadalafil, deixar fins a de 24-48 hores de marge però és l'única cosa doncs, que, que, hem de, que hem de tenir en compte. Pel de més, és segur fer-ho. Així que ja per acabar, insistir eh, insistint, la, com els sanitaris que ens pugueu estar escoltant, que és necessari abordar la sexualitat a la consulta, de cara als pacients, animar-vos que, ens, que ens pressioneu, els sanitaris, que ens feu les preguntes que, que, que tingueu i ens cal evitar també restriccions que no són necessàries i que no estan eh, suportades per la, per la, per la ciència amb el tema dels fàrmacs, sí, tenim nosaltres la responsabilitat a vegades d'intentar ajustar els fàrmacs per evitar efectes innecessaris, però també pensar que a vegades no són l'única causa el risc associat a l'activitat sexual és molt baix i és si fem, eh, si fem una activitat de lo, lo, lo que acostuma a ser això, això activitats lleus a moderades de la vida diària és això el que suposa una activitat sexual no més, no? Tradicionalment es deia això dels dos pisos d'escales però hi ha gent que no puja als dos pisos d'escales per altres motius vull dir que és una, és una mica una idea però no és l'única, d'acord? els, els, els IPD-5 són segurs en pacients amb cardiopatia, simplement evitant aquesta associació amb nitrats i sobretot demanar a tots els que ens dediquem a això que cal més recerca per, doncs per, i sobretot en els grups menys representats. I moltes gràcies. Molt bé, doncs gràcies, Ada. Això us sembla... a veure què, què diuen els nostres pacients. Um que d'entrada ja voldria agrair les respostes. Eh? Ho hem enviat a... a molts pacients, ens han respost un percentatge, evidentment, les, no? les enquestes, però, però bueno, eh, penso que és prou representatiu i a més va molt en consonància amb el que ens estava dient l'Ada. Eh? Eh, han respost uns 200 pacients en aquesta enquesta. La majoria, com veieu, són homes. També és veritat que a cardiologia, en el franj d'edat que nosaltres portem, hi ha un, aquest percentatge més alt d'homes, o sigui que, bueno, també ho hem enviat a més homes, vull dir, eh, que, que estan més representats perquè els veiem més a les nostres consultes, eh, tot i que la cardiopatia en dones és molt freqüent, eh, però normalment es presenten edats una mica més avançades que nosaltres veiem una mica menys. Com veieu, la franja d'edat, eh, doncs la immensa majoria entre 40 i 80 anys, més, més o menys així a termes pràcticament igual en aquestes dues franges. I nosaltres, com us dic, ens dediquem a la insuficiència cardíaca i ho hem centrat una mica en aquesta patologia, però veureu que penso que és bastant exportable. Eh? Uh, la primera pregunta va ser si realment arrel del diagnòstic de la cardiopatia havia disminuït l'activitat sexual i veieu que gairebé en un 70% dels pacients va ser així. I això era un fet preocupant o no pels nostres pacients? Doncs home, no és preocupant per un 17%, però per la resta ho és, almenys alguna vegada, per la mensa majoria, almenys el 50%, és una preocupació regular o constant, aquesta disminució de l'activitat sexual. I aquí va, pum, l'altra part, que és una mica de toc d'atenció per nosaltres. El seu metge li ha preguntat alguna vegada per això que preocupa el 70% dels nostres pacients. Nosaltres, mireu en blau, mai... Eh, molts, eh? I els poquets que hem preguntat alguna vegada, això que pitjor que l'enquesta que ens acaba d'ensenyar de, l'Ada. O sigui, que repenso que quan els metges diem que, que sí, que en parlem, eh, mentim una mica, potser, eh? o, ens... O ens ens creiem millors dels que som. Pues Imagineu-vos, d'aquests poquets que no arriben al 20%, als qui hem preguntat alguna vegada, eh, la immensa majoria fa més de 3 anys que els van preguntar eh, per aquest tema, o sigui que ho fem bastant malament. Eh? Quina és la freqüència amb la que mantenen activitat sexual els nostres pacients? Doncs veieu que eh, realment, probablement una freqüència més aviat baixa, eh, 20% mai, Tenen relacions sexuals 30% un cop al mes o menys i doncs la meitat una mica més. I si això és satisfactori per ells, perquè està molt bé no tenir relacions sexuals, ni no li ve de gust, però resulta que sembla que potser sí que ve de gust, no? que la immensa majoria estan o gens satisfets o poc satisfets amb aquesta realitat que tenen. A què atribueixen els nostres pacients aquesta davallada en la seva activitat sexual? Doncs un 20% ho atribueixen a la pròpia malaltia. Un altre quart, més o menys, efectes secundaris de la medicació, que jo crec que això és un tema que potser en la discussió hem de tocar especialment i després doncs, hi ha una, un altre terç, més o menys, a, a, degut a causes potser una mica més eh, emocionals o mentals, no? poc estat d'ànim, pors, inseguretat, doncs que això també s'ha de tractar d'una altra manera, però també s'ha de tractar. Passem ara a un bloc que vam fer tres preguntes senzilles a dones i a homes perquè veieu si la, si la manera d'afrontar-ho és diferent o no. Doncs a les dones els vam preguntar si s'exciten eh, fàcilment, més o menys la meitat, una mica més de la meitat veieu que en poques ocasions si en canvi l'altra meitat sembla ser doncs que sí que tenen aquesta possibilitat si mantenen la lubricació vaginal doncs de nou més o menys mig i mig la meitat o mai o en poques ocasions l'altra meitat doncs, més o menys bé i de, de, per arribar a l'orgasme doncs veieu que està molt, molt, molt barrejat no? però més de dos cops per setmana realment és una minoria i tenim doncs, potser una majoria més o menys el 40% que entra un cop al mes i, i dos cops per setmana no? ja sé que és un, un ventall molt ampli eh? perdoneu però les enquestes s'han de fer d'alguna manera en quant als homes fixeu-vos que també tenim una mica aquest puzzle en el qual doncs, el, entre el 17 i el, 30, i el 27 sigui, un, un terç llarg, un 40 o un 50% en molt poques ocasions aconsegueixen una erecció, que la puguin mantenir doncs ja veieu que la meitat, més o menys la poden mantenir l'alta meitat, tenen grans dificultats. I arribar a ejacular, doncs eh, aquí sí que, bueno, rara vez veieu doncs, al voltant d'aquest 40% i amb una certa regularitat doncs, doncs l'altra la, resta una mica com a conclusions no? d'aquesta enquesta, intentant treure les dades, doncs realment el, el 70% dels pacients han reduït la seva activitat sexual des, a partir del diagnòstic d'insuficiència cardíaca i el 83% d'ells els preocupa, o sigui, és molt freqüent i molt preocupant, però en canvi en, en gairebé la mateixa proporció sembla que no ens preocupi a l'equip sanitari, no? perquè l'equip no, no ens ha preguntat eh, mai. I després una cosa que una mica m'ha sorprès dels resultats d'homes i dones, tot i que s'ha d'agafar molt amb amb, amb pinces eh? perquè s'han d'analitzar millor aquestes dades. Però així a grosso modo si heu vist els els de les últimes 6 diapositives homes i homes no és tan diferent eh? que un ten, sempre té la impressió que els homes tenen una preocupació molt més gran i les dones molt menor o menys, menys disfunció i realment no hi ha tantíssima diferència o sigui que és un altre missatge per tenir clar a les consultes que hem de preguntar tant a homes com a dones. I eh, volia doncs, acabar agraint als pacients que ens han contestat l'enquesta, perquè al final aprenem amb això, i dir-vos que arrel d'aquesta enquesta hem rebut molts e-mails de pacients dient gràcies per preguntar, és un tema que hem de tractar, que trobem a faltar no? i que posaven molt en valor eh, la, la reunió d'avui. O sigui que, que gràcies per organitzar-la de nou de part dels nostres pacients i si us sembla comencem el debat. Doncs Ángel Colón, per favor, que és nostre pacient, si vols subir... Bé, i també tots els altres. José... Sí, tots aquí, no? Jo crec que hi cabem. Doncs vinga, Anda, Si vols que... Si cabem tots, no? A vos com que hi ha... Si a mí me han el nombre, pues no es igual. Yo soy lo importante, soy uno más. Claro, sí, esto es lo importante. Bueno, pues Ángel, si quieres empezamos eh, para que, con que nos cuentes un poquito tu vivencia, tu experiencia, y muchas gracias por aceptar estar aquí. Que entendemos que puede no ser fácil para muchos pacientes, y creo que tenerte es una buena forma de, de abrir la puerta a esa conversación. Así que gracias. bien. Bueno, yo me llamo Ángel Colón. He sido una persona que siempre me han gustado los retos. He tenido, eh, digamos, la particularidad de ser diabético, hipertenso, he sufrido un infarto y ahora en estos momentos estoy con, un, digamos, con una claudicación intermitente en la pierna derecha. Y siempre me han gustado los, los retos. Los retos los he basado en que cada dificultad que me ha proporcionado la vida en cuanto al infarto, en cuanto a los problemas médicos, no darles importancia. Solo seguir los consejos médicos y utilizar, digamos, la mente. Para superar esas situaciones. Las situaciones me han llevado a conseguir unos retos muy importantes en mi vida y a conseguirlo siempre detrás de un problema grave. El problema grave que yo veo cara a muchas personas que han pasado la mitad que yo es que se hunden físicamente ellas solas. Eh, se sientan, he un infarto, pobrecito de mí, y con esto no puedo ir a hacer más cosas, mi vida se está acabando y yo lo he superado. Diciéndome a mí mismo, a ver, solo es un pequeño problema y hay que superarlo. Superarlo es con ambición. Y la ambición es marcarte unas metas. Y seguir esas metas siempre, también lo digo, he seguido a pie juntillo y a pie de, de página total lo que los, los técnicos, para mí los médicos que me han cuidado y me han llevado siempre, me han informado. Pero nunca me he rendido ante ninguna adversidad. El que se rinde es el que pierde. Y esa es, digamos, mi situación. Mi vida ha sido muy complicada en todos los sentidos, profesional, deportiva, en todo, ha sido complicadísima, pero se puede superar todo. Y yo creo que más que el, el defecto físico es la mente. La mente es la que es capaz de superar todos los retos que nos pongamos. Si nos acordamos y la encerramos, hemos perdido. Por eso os digo que merece la pena luchar por lo que uno quiere y por lo que, y, o por lo que a uno le gusta. Y, y lo que queráis me podéis preguntar. Yo, mi vida ha sido eso desde que era pequeñito. Mira, yo quiero felicitarte por, eh, por cómo ves la vida. No, de hecho, tú eres el, el ejemplo de. Si nosotros somos un grupo de trabajo que queremos potenciar la salud sexual positiva, tú eres un ejemplo de la persona que quiere potenciar la vida positiva. Entonces, Sí, felicidades. Yo la veo positiva. Y es que para mí la botella siempre está llena. Ni medio llena, siempre está llena. Si la vaciamos nos estamos hundiendo, hay que dejarla siempre llena y trabajar porque esté llena. Ese es el punto que yo aconsejo a todo el mundo ¿eh? y a todos los que han estado conmigo y en estos momentos tengo 70 años y estoy proponiéndome para que os deis cuenta o para que intentéis saber cómo soy, quiero batir un récord de la hora del circuito de velódromo y no soy ciclista. Pero para demostrarles a un grupo de chicos de La Rioja que sin, sin, sin tener ningún tipo de dolores, sin ningún problema de enfermedades, no son capaces de seguir una línea de trabajo para conseguir un objetivo. Y yo les dije, os voy a proponer una cosa, voy a batir el récord de la hora de velódromo de mi edad, eh, en entre medio de, de ese punto. Me he hundido físicamente tres veces y estoy en la cuarta vez de recuperación. Todo por problemas eh, físicos de mi cuerpo, que no ha sido capaz de pasar por un punto y se ha hundido. He tenido el infarto, he tenido, eh, digamos, la claudicación. Ahora estoy intentando recuperar la pierna para poder pedalear más cómodamente. Os digo que diariamente ando solo para intentar recuperarla unos 16 a 20 kilómetros todos los días. Desde las 4 de la mañana empiezo a andar para después poder utilizar dos horas de bicicleta de entrenamiento. Si no hago eso, no puedo hacerlo. Lo hago. Digo que mentalmente es lo que hay que hacer. Esforzarse, esforzarse, esforzarse. Inundirse no jamás. El que se hunde pierde y no hay que perder. Y con 70 años yo no quiero perder, lo tengo clarísimo. Pues muchas gracias por ese mensaje. Eh, yo... Pero es verdad que alguien, alguien que nos escucha igual dice: Bueno, es que tiene una suerte tremenda de ser así de positivo, pero hay formas de ser positivo. O sea, eso es un esfuerzo activo que cuesta un esfuerzo ser así de positivo, ¿no? Y hay formas, y hay equipos, y profesionales, y familias, y amigos bueno. que os pueden ayudar quizás a conseguir una actitud así de luchadora y positiva, ¿no? Mi familia ha sido básica, los profesionales que me han cuidado, y digo que me han cuidado, ha sido básico, total. Y en estos momentos yo, por ejemplo, os podría decir que yo tengo un problema muy grave de un accidente en la cara y tengo a uno de los doctores que a mí me ha reconstruido la cara, que la llevo completamente reconstruida. Eh, para mí es, eh, no es que sea mi padre, es que es más que mi padre, os lo garantizo. ¿eh? En ese sentido les estoy muy agradecido y el apoyo que nos tienen que dar también es básico. Si tú estás en casa y el de al lado, y la que tienes, o el que tienes al lado, pero ¿dónde vas? ¿Para qué vas a hacer esto? que ya eres mayor, eh, no vale. Yo normalmente les suelo contestar lo siguiente, a ver si cuando tengáis mi edad sois capaces de hacer lo que hago yo. Yo quizás para, para empezar el debate, Ada, Ada nos contaba, yo creo que el primer mensaje nos podemos llevar con Ángel hoy es que Ada, Ada nos contaba, ¿no? Eh, la disfunción eréctil es un marcador de riesgo cardiovascular, pero también os puedo decir lo contrario, los pacientes con diabetes, con un infarto, eh, con factores de riesgo cardiovascular mayor parte de ellos van a presentar disfunción eréctil, los varones. ¿no? Y cuando uno tiene una actitud positiva, cuando uno practica deporte, mm -hmm. cuando uno cambia sus hábitos de vida, ¿esto mejora la disfunción eréctil o la previene? De hecho, Ángel es el ejemplo. Ángel nos va a contar su historia después, por cuando presenta disfunción mm -hmm. eréctil, pero no es precisamente por todos estos factores de riesgo vascular porque su modo de, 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 de cómo... ha llevado su vida, el hacer deporte, el evitar el sedentarismo, eso nos protege y eso es un primer mensaje muy, muy, muy interesante. Y si os parece bien, ¿no? Vamos a avanzar un poco en las preguntas, que si Bé, no... Sí, perfecto. Pues muchas de las de preguntas que ens han fet es eh, sobre la por aquesta, ¿no?, de després d'un event. Eh, quins són els símptomes o signes d'alarma que m'han de fer aturar la meva activitat sexual, no? Si tinc taquicàrdia, si tinc dolor... Si, quines són les coses que he de dir, ui, faig marxar enrere, no? Mira, eh, jo, jo respecte a això sempre els hi comento als pacients, sempre els meus pacients sempre el mateix. Mira, eh, us comentava, és segur que practicar activitat sexual si en algun moment de l'activitat sexual presentem dolor al pit, per exemple, una persona que ha tingut un infart o que té malaltia cardíaca, si presentem falta d'aire sobtada, com la sensació que no, que no puc omplir bé els pulmons, que m'estic ofegant, no? mareig o sensació que perdé el coneixement, sensació que el cor se'm dispara, que va tota no? de palpitacions, que el cor va tot pastilla i que sembla que... Doncs què és el primer que hem de fer amb aquesta situació? Doncs el mateix que faríem si ens passés això en qualsevol altre moment. Parar, quedar-nos quiets, repòs i veure què, que els hi passa amb aquests símptomes, amb aquestes molèsties que estem, que estem sentint. Que cedeix, o sigui, que desapareix i que millora. Doncs bé, podem esperar, no? quedar-nos tranquil·lets, Potser podem, segons com, com ens, com ens com, si en tenim ganes o no, o com podem, potser podríem tornar a intentar, potser amb una miqueta, en aquest cas, sí que potser amb una miqueta menys d'intensitat, i ja està, la cosa aniria aquí que no millora. Aleshores sí que, que si veiem que la cosa continua, que més o que no desapareixen aquests símptomes, sí que llavors seria el, el moment de trucar a l'ambulància perquè, perquè et vegi un, un professional sanitari. ¿vale? És important que si, aquesta activitat, si abans d'aquesta activitat sexual eh, hem, hem pres sildenafil o tadalafil, de dir-ho quan vingui a l'equip mèdic. Per què? Doncs perquè els metges a vegades i els equips sanitaris a vegades, anem una miqueta a vegades a pinyons, si em permeteu l'expressió, i el primer que farem serà, si una persona té dolor al pit, donar-li un nitrat perquè se li passi i, atendrem, i la tindrem muntada. Aleshores, avisar que com, ha, com ha succeït aquesta, aquesta molèstia i, a més a més, que havia, si havien pres, i a més a més, hem pres d'anar sobre aquesta hora. I ja està a prop al de mes. no hi ha no hi ha cap més recomanació. I quan algú ha tingut un infar o l'han operat del cor, quan podem reincorporar-nos? Mira, el que aquestes recomanacions, que al final són recomanacions perquè un grup d'experts es van decidir que és així, però no necessàriament perquè hi hagi molta ciència al darrere, però bueno, la, la ciència, el, que, el que hi ha avui en dia, diguem-ne, ens diuen que és segur una setmana després de l'infart. Vale? Sempre i quan, evidentment, no tinguem símptomes a mínims esforços. Si, si hem tingut un infart, que ha sigut un infart complicat i al cap d'una setmana encara no estem recuperats perquè per aixecar-me del llit i anar-me'n a lavabo i ja em dóna dolor al pit o ja m'està faltant l'aire, això vol dir que és un infart complicat que s'ha de tractar d'una altra manera i en aquest cas potser ens hauríem d'esperar una miqueta més. Per activitat sexual, per sexual s'entén una mica vigorosa per altre tipus d'activitat sexual, no hi hauria cap problema. Respecte, em sembla que havies comentat, cirurgia cardíaca. En el cas de la cirurgia cardíaca ens dependrà una mica de quin tipus de cirurgia cardíaca. L'habitual és l'esternotomia, no? La, el, el fet de que, de que s'obri l'esternó, s'obri pel mig del pit. Aquesta ens pot limitar una miqueta més, té una recuperació una miqueta més lenta, perquè clar, volies que no és una, una, cirurgia bastant dolorosa, no? que, que, hem de, que a vegades costa, inclús la respira, al respirar doncs, ens fa una miqueta de mal, i, en aquest, i a més a més, doncs, certa activitat sexual pot provocar un estrès sobre l'esternó, no? pot ser d'aquests esforços, i hi ha un, un esternó que, encara, que just l'hem acabat d'obrir que encara s'està curant. Aleshores, en aquests casos es recomana sobre de si, esperar de 6 a 8 setmanes després d'una cirurgia cardíaca amb l'esternó obert. Vale? És cert, i llavors el, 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 que sí que es poden fer és un altre tipus d'activitat sexual que no posin pressió sobre l'esternó tornó, no. altra vegada tornem a repetir el mateix sempre i quan no hi hagin símptomes a molt mínims, a molt petitons esforços, ¿vale? Altres, avui en dia, per això, per sort, s'està avançant també en això, hi han cirurgies que són menys invasives. Hi han cirurgies, per exemple, que es fan per una petita incisió al costat del, no, al costat del tòrax, i en aquests casos la recuperació pot ser molt més ràpida. No, hi no, no cal esperar segurament de les 6 a 8 setmanes, tampoc us dic ara exactament un número, no, però segurament aquí ens podríem, ens podríem pensar una miqueta més, sempre i quan doncs, la nostra activitat al dia a dia no ens, no, no ens faci mal i doncs, pensem que ho podem fer. Ens envien perquè alguna pregunta és, eh? Si hi ha pacients que vulguin participar a través online, eh, us llegim. Eh, respecte a la insuficiència cardíaca, una mica per complementar el que deia l'Ada en les patologies, molt sentit comú que, que és el consell de sempre. No? la insuficiència cardíaca. Té, uns, té una varietat molt àmplia de graus i, per tant, si algú té símptomes lleugers, evidentment, cap problema i endavant. Si algú té símptomes molt limitants, doncs, evidentment, la mateixa limitació que té en fer qualsevol exercici, doncs no, no, l'activitat sexual no deixa de ser un exercici. Per tant, en aquest, en aquest rang de, del sentit comú, eh, hi ha activitats que tenen més requeriment d'exercici que menys, no? també es pot deixar que l'altre faci més que un i, i així doncs, anar avançant a eh, poc a poc i dins d'aquests a límits que ens permetin tenir una certa seguretat i també confiança en el que estem fent eh? tampoc és plan d'estar de posant-se un repte que ens faci passar malament perquè finalment eh, acabarà sent contraproduent eh, jo volia una mica reforçar també aquesta idea que ha fet l'Ada que la sexualitat al final és molt àmplia hi ha moltes coses en el terreny afectiu que no impliquen un coi vigorós, no? que pot ser que algun d'aquests pacients amb una situació més complexa, que són una minoria, eh? però en aquest doncs, potser se'ls pot donar alguna limitació, però això no vol dir renunciar a una activitat sexual que pot ser molt més àmplia i molt més diversa. No? Um, respecte a la medicació, Ada, que hem tingut... Eh, és un temazo, això de la sí, medicació. Sí, és un temazo, sí, sí. A veure, eh, és una, una, mica el que comentava abans, no? Eh, Rarament és l'única causa. És a dir, hi ha medicacions que... No, no us aniré a dir que no passa res. Hi eh? ha medicacions, com dèiem, els venta bloqueadors, que són els medicaments que els cardiòlegs receptem molt, que a vegades en algunes patologies els hem de donar i que a vegades no és convenient de retirar-los no? i aquests és veritat que tenen un efecte negatiu. Sí que és cert, però, que rarament són l'única causa. No? Vèiem de que eh, hi, ha, factors, ja hi factors, eh, poden haver-hi factors psicològics, poden haver-hi factors de la pròpia malaltia i, al final, els propis, els propis factors de risc, com la hipertensió, com la diabetis, etc, que fan, com el sedentarisme, no? que fan arribar una, a, una malaltia cardíaca que també poden afavorir la disfunció sexual, el que passa amb, la, qual a vegades ens trobem que no sabem a què, què donar-li la culpa. Però sí que és cert que moltes vegades, quan un pacient ingressa per un infart, doncs ho deia la Marta, quan un pacient ingressa per insuficiència cardíaca, a continuació perd la seva activitat sexual. No? I quan jo tinc aquesta conversa amb els pacients a dir no, miri, però és que la, la hipertensió, la diabetis juguen també un paper, em diu sí, sí, però és que una setmana abans de l'infart jo estava tenint relacions sexuals i des de que l'he tingut no, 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 ara no, no estic tinguent i tinc dificultats. No? Aleshores, eh, cal valorar tot això, la primera missatge és que cal valorar tot això en conjunt. Què cal fer respecte als fàrmacs? Ja entrem una miqueta amb els fàrmacs. Beta-bloquejant sí que és veritat que és un fàrmac que pot, eh, que pot tenir un efecte negatiu sobre la sexualitat, val? Um, res, nosaltres, com a metges, jo crec que tenim l'obligació d'explicar-ho i també de moltes vegades no entestar-nos a donar medicacions sí o sí, no? de posar-les allà, de no reduir-les, de no canviar-les, perquè les meves guies, no? la meva Bíblia, em diu que aquest pacient ha de prendre beta-blocadors. No? I a vegades, que aquesta és una discussió que hem de tenir amb el pacient, no, no és el mateix un pacient, per exemple, després d'un infart, que el cor ha quedat bé, no? que pompeja bé, que té molta força, que aquí segurament els podem treure i no passarà res, no? O si sigui, aquest, aquest que està donant una cosa, cosa, està donant un efecte negatiu, que no pas, per exemple, doncs, un pacient doncs, amb insuficiència cardíaca avançada, doncs, que aquí el beta bloquejant té un paper més important, o bé un pacient, per exemple, doncs, que té arrítmies, que el, beta, eh, que el beta bloquejant li està controlant, que el cor no se li dispari, no li vagi molt ràpid. No? Haurem d'individualitzar aquí sí una miqueta cada cas, no? per saber en quins casos podem retirar el medicament o canviar-lo per, algun altre, per algun altre fàrmac. També que sapigueu que hi ha beta bloquejants de nova generació que tenen menys aquest efecte secundari eh, dolent sobre la sexualitat que tenen un altres, vull dir que a vegades no, i que a vegades és la nostra inèrcia, no? Un pacient porta tenolol des de fa 25 anys i no el toquem, allà no surt, anem a aiguarràs, no? Doncs bueno, escolta, això potser ens ho hem de replantejar ja de tant en tant, no? Però sapigueu això. Aleshores, sí que us demanaria només una sola cosa, que és que com que potser es pot arribar a treure el fàrmac, doncs, però no però dependrà una miqueta de cada cas, que això sí que ho comenteu amb els vostres metges. No? Si us sembla que un fàrmac se us està donant un efecte negatiu en, aquest, en aquesta, en esfera sexual, ho comenteu amb el metge i, i tingueu la conversa amb ell, doncs dir, mira, o oh, amb ella, vaja, de dir, es pot, es pot retirar el fàrmac, es pot canviar, podem reduir la dosi, com ho podem fer. Mm. Jo, evidentment que hi ha fàrmacs que afecten, però una mica recordar que el que més afecta és la pròpia cardiopatia i, per tant, si tenim un fàrmac que fa que el nostre cor estigui millor, probablement ens sigui més beneficiós que per sí. judicial, no? O sigui, que una mica posar en context, com deia l'Ada, hi ha diferents perfils de beta-bloquejants, podem, podem fer modificacions, el que calgui, però el que volem és que esteu bé físicament, eh, no? que, que el vostre cor aguanti l'activitat que necessiteu, que aguanti, per tant, hi ha vegades que necessitem aquests fàrmacs perquè això passi, no? No culpem el fàrmac, a vegades més aviat li hem d'agrair que ens manté sants i amb el cor bé, no? Que, no, que no siguem... Apa, tot és culpa del fàrmac, no? Hi ha moltes coses sí. que, que podem millorar i que podem treballar abans de treure un medicament, per exemple, com el beta bloquejant, que en el cas de la insuficiència cardíaca redueix la mortalitat en un 30%. Tres de cada eh, 10 pacients eh, milloren amb aquest fàrmac. Per tant, bueno, posem una miqueta en el context, no? En quant a... Sí, si sí, em permets, no, dir que també una eina curativa és parlar. Sí, sí I De fet, parlant amb els pacients i explicant-los i donar això, no? dir, mira, deixar que el pacient parli, deixar que el pacient s'expliqui què és el que li passa, i tu -li, donant-li una informació acurada, amb això resols molts problemes que tenen els. I d'aquest percentatge de gent que deixa la seva activitat, moltes vegades explicant les coses, com esteu explicant ara aquí vosaltres, amb això corregim una gran part dels problemes que tenen els pacients. Però, de fet, hi ha diferents estudis no, que t'avaluen l'impacte que té parlar del tema, no? i pràcticament més del 80% dels problemes sexuals que tenen els nostres pacients, si entablem una conversació amb ells, deixant-los que ells parlin i donant-los nosaltres els consells que heu explicat vosaltres, resolvem gran part dels seus problemes. Vull dir, queda sempre un petit percentatge que necessitaran un tractament específic o atenció sexològica específica, però de tots aquest 80 i de pacients que heu posat aquí, que trobaven que no li parlaven i que tenien problemes, vull dir, parlant, resoldrem un 80% d'aquest 80% el resoldrem. Per tant, és, és important obrir aquest meló, no aquesta caixa dels trons, quan, quan estem a la consulta. Àngel, no sé si nos querrías eh, hablar un poco del miedo, de, de cómo se enfrenta uno a esta conversación, Como, como... A mí me da miedo vosotros. <laughs> a ti no te da miedo nada, pero hay que ponerse en el papel de los, de los que nos no, escuchan. yo sí que estoy de acuerdo con él muchísimo, que si el, el profesional que te está atendiendo te escucha, no vas, ¿qué le pasa a usted? Pipa pom Y adiós, si te escucha y después te contesta él y te razona lo que le, le has estado explicando, eh, más del 90% te vas con la cabeza completamente cambiada de la consulta y de, y de lo que has ido a, a preguntar, y que te ibas muy enfermo y te sales de decir, Pues yo, yo soy tonto, yo no estoy enfermo. O sea, gracias a la explicación que te pueda dar un profesional. Porque normalmente yo sí que te reconozco que muchas veces le damos demasiadas vueltas a la cabeza y esas vueltas son las que nos perjudican a nosotros. Un profesional te las puede frenar y te las puede cambiar. El miedo, yo no he tenido nunca miedo, ni cuando el infarto, ni cuando me arranqué el pie, ni cuando me destrozó la, la cara en el trabajo. Jamás he tenido miedo. Para mí han sido situaciones a superar, pero el miedo yo en sí es que no lo he tenido nunca. O sea, yo le he tenido respeto a las cosas, respeto mucho a todo, lo respeto todo. O sea, yo mover, yo por ejemplo que mi hijo deje la puerta del microondas abierta. Le paro, la, le paro los pies y le llamo el, la atención y le explico el porqué de la puerta abierta. Es un peligro en casa. Simplemente por eso. Porque si te lo explican, cambias. Mi hijo ya no deja el microondas abierto nunca. Microondas. Os lo digo, ¿cuál era el problema? Que el fregadero lo tengo aquí y el microondas aquí. Deja la puerta abierta, me giro, bomba Contra eso. Y si se lo explica, si se lo razona, ya no lo vuelve a dejar. Con los profesionales, igual. También tengo que decir, aunque ahora me muerdan, que a mí cuando me dio el infarto, ninguno de ellos me explicó lo que me podía afectar sobre el sexo. Nadie, nunca, jamás, ningún médico. Hasta, digamos, ahora unos 10 años hacia aquí, que creo que están cambiando muchísimo. Antes íbamos al médico y teníamos miedo. Ahora vamos al médico y le explicamos más cosas. Eh, pero porque ellos están cambiando. ¿eh? Antes comentaban. Que en cardiología no preguntan, ¿no? O en ginecología tampoco. Yo creo que en urología tampoco, ¿eh? yo creo que en urología tampoco. Entonces. Eh... Yo llevo la parte de andrología y al ser especialista en medicina sexual, pues mi parte de trabajo es esto. Sería raro que no lo preguntase, pero también te quería preguntar, Ángel, porque tú tuviste un evento vital también muy importante relacionado con la urología, que fue el sí. diagnóstico de un cáncer. Sí. Cuando tuviste este diagnóstico, ¿te contaron el impacto que tenía la función sexual o no te contaron nada sobre esto? Al principio nada. Nada. Absolutamente nada, hasta que no caí con vosotros. ¿Y lo tuvo? del impacto en la función sexual. Sí, sí, lo Eso es lo un tuve. problema también que tenemos sí, como médicos, ¿no? que a veces eh. no, no contamos ¿no? la realidad de las cosas que suceden. ¿no? Dice, me, uh, es que en ese momento yo cuando tuve el gran problema dije, adiós, en ese sentido esa parte de mi vida se ha acabado, y no es cierto, no se ha acabado. Si ellos te tratan, no se acaba, y si ellos te lo explican, no se acaba. Continúas y os puedo decir que mucho mejor que antes. Tengo la cabeza la tengo mucho más centrada no te rías que es cierto. Nos preguntan muchísimo por los fármacos, ¿no? Para ayudar a la disfunción eréctil sobre todo. No sé si después, Camila, con las Pesca Milan, las Donas, han podrás las alguna apreciación, pero bueno, los hombres preguntan, mucho por ¿para la POA que está? ¿Pendrá fármax? ¿Tú cómo abordaste esa conversación? ¿De necesito ayuda? ¿Puedo tomar un fármaco? ¿Te daba... ¿Reparos y eso te podía afectar? Como nunca había, como nunca había tenido problemas, en el momento que no tuve erección, eh, pues para mí era un problema. O sea, un problema que eh, lo acudí rápidamente y acudí a ellos. Ellos fueron los que me propusieron la solución y la acepté perfectamente pero realmente no me hundí porque no tuviese la dirección. Los fármacos los utilicé, ellos me aconsejaron, vas a utilizar esto, vas a tener esto, vas a poner esto, no funciona, no funciona, no funciona. Por eso no dejé de buscar la solución y ellos me dieron otra solución y la acepté perfectamente. Pero no porque no me funcionaran los fármacos me hundí y dejé de hacer lo que tenía que hacer. Dije, esto no puede ser. Soy todavía un chavalillo, solo tengo 70 años. O sea que... pero, pero hay mucho miedo en el uso de los fármacos. Es muy constante en la consulta que vengan los pacientes después de un evento cardiovascular y cuando va al médico, en nuestro caso por disfunción eréctil, y le prescribes un fármaco, y eso, y la primera respuesta del paciente, de su pareja, es, y esto para el corazón es seguro. ¿no? Eso es como hay el concepto de que tratar... Eh, la disfunción eréctil va a ser mala para el corazón, los fármacos todos van a ser malos para el corazón y no es así, probablemente lo que como contaba antes lo más importante es tener actividad sexual y de hecho cada vez más, y esto lo van a contar mejor eh, ellas, de que... La rehabilitación eh, después de un infarto, la rehabilitación cardíaca también incluye la rehabilitación sexual. Entonces, es parte de nuestro trabajo también darles apoyo farmacológico a nuestros pacientes ¿no? y ayudarlos, ¿no? quitar el miedo a ¿no? que el sexo no, nunca va a ser malo y tampoco después de un infarto ni de un evento cardiovascular. Sí, sinó sí, no, de fer del contrari, no? S'ha vist inclús també que els pacients que recuperen, clar, això són aquestes coses que estan agafant una mica amb pinces, eh? però bueno, que el, el, el que sembla ser és que els pacients que recuperen activitat sexual, de fet, van, van, van millor de la seva cardiopatia. Segurament aquí es barreja diverses coses, eh? es barreja que la recuperes també perquè el teu cor segurament no està, no? Però tornem a insistir una altra vegada en què les coses estan íntimament lligades, és a dir, el fet de tenir activitat sexual, de tornar a la vida que teníem abans, és no només positiu de cara a la qualitat de vida, de cara, de cara el benestar mental, que evidentment que ho és, sinó que a més a més no, no només no ens farà cap mal al cor, sinó que a més a més pot ser beneficiós. Sí, de, de fet, qualsevol patologia que posi en risc, no, que tingui un risc vital, t'afecta la, la sexualitat. Després veurem quan parlem de, dels pacients oncològics també és una situació semblant. No? i gran part d'això és que fa que l'abordatge d'aquests problemes tingui que ser biopsicosocial, que diem, no? Hi ha una part biològica que és clara, no? Que és orgànicament que li passa al nostre pacient, però també la part psicològica té un pes molt important, no? I, és el que comentàvem abans amb, amb l'Àngel, no? Que si el... Eh, si tu ja com a pacient ho estàs visquent malament, no? I tens pors, vull dir ja és un, un, punt que encara que tu tinguis tota la part orgànica ben controlada i puguis donar medicacions per millorar també la sexualitat, a part de Vull dir, hem de treballar també la part psicològica i per això és molt important parlar, deixar que el pacient parli, parlar amb nosaltres i, i també a, a, avaluar l'entorn. Eh? També perquè moltes vegades no només és el, el propi pacient, sinó que la seva parella o l'entorn amb què es va també li constrenyen la sexualitat. Per això és molt important no? no només dir, doncs vinga, pren cint de filo, no, no, sinó que a més avalua què és el que està al cantó. Sí, respecte als fàrmacs, jo l'únic que incís, específicament pels pacients amb insuficiència cardíaca, que és, que és el millor. L'únic que és la pressió arterial, no? que són fàrmacs que de vegades fan baixar la pressió arterial i tenim pacients que ja van amb pressions de 8, de 9, de sistòlica, i llavors en aquests el que fem no és que no es pugui donar ni molt menys, eh? ho intentem, però bueno, comencem amb dosis baixetes i anem veient primer la tolerància, no? que es trobin bé, i després eh, l'efectivitat. No? Aniríem una mica primer amb la seguretat i després amb l'efectivitat i i no és motiu per no, per no encantado. Y varias preguntas, esto a lo mejor, Ángel, no sé Ángel, es que tú eres tan positivo y tan todo bien que no sé hasta qué punto nos vas a poder aconsejar, ¿eh? pero no, hay, muchas... Sí, <laughs> hay muchas preguntas sobre cómo recuperar ya en la esfera esta más, más psicológica que decía Camille ¿eh? eh, cómo de recuperar el deseo la motivación, la, la apetencia, cómo recuperar la autoestima ¿Cómo volver a entrar en el ruedo? Pues yo te puedo, a lo mejor puedo plantear que intento entrar en el ruedo cuando he tenido una situación tan complicada es marcándome un reto diferente. Cambio el reto. En, digo, si yo tengo que fregar 500 platos a la hora, pues ahora no voy a fregar los platos, serán los vasos. Y cambio el reto y me preparo para llegar a ese otro nuevo reto pero continúo intentando este otro. O sea, jamás lo dejo aparcado, nunca dejo aparcado una cosa que no he conseguido, porque creo que eso sería un fracaso hacia mí mismo. Entonces lo que intento es cambiar los retos y la forma de hacerlo. Es como lo hago. O sea, no, yo no, no puedo explicar por qué soy así, pero he sido toda la vida, siempre he sido así. Cuando no he llegado a, esta, a este pico... Voy a ver si pasando por esta otra vuelta consigo llegar aquí un poquito más arriba y luego voy a intentar volver a subir este otro hasta arriba. Pero hago cambio de reto para no estar estancado en un reto que me ha frenado. Si te, frena, si te frena un reto y no eres capaz de pasar, lo mejor es pararlo, bajo mi punto de vista. Vas a otro reto y en ese otro reto, o en esta otra situación, hasta en lo laboral he sido así. ¿eh? He pasado de ser un ingeniero textil. A un mecánico, o a un probador de carreras, o a un piloto de carreras. O sea, he pasado por todos los sitios porque no conseguía llegar ahí y digo: Pues si esto, tengo que conseguir otra experiencia diferente para luego levantar esta otra. Normalmente nunca acabas de levantar la que dejas, nunca acabas, porque cuando vuelves tienes que empezar de más abajo otra vez. Pero siempre, siempre, nunca hay que olvidar que lo que has conseguido detrás te ha podido llevar a lo que consigues por el otro lado. Siempre busco esa otra vuelta. Yo no tengo... Hay un ejemplo que hablabais de los medicamentos que yo cuando empecé con el reto de la, de la hora no conseguía. Mi... Yo tenía un bloqueante, me... tenía un bloqueante y llegaba a un punto en que mis piernas empezaban a doler y no había forma. Y no dije es que no soy capaz. Me fui al cardiólogo. Me fui derecho al cardiólogo, digo, oye, me está pasando, yo tomo esta medicación, pero llego a las 120, 125 pulsaciones, empiezan a dolerme las piernas, no puedo acelerar más. Y me hizo el estudio, me lo preparó, me cambió la medicación y en estos momentos, eh, digamos, a máximo esfuerzo, procuro no pasar nunca, voy a 170, 180 pulsaciones. No he sentido ningún cambio y sí he notado mucha mejoría, se puede cambiar la medicación. No, no, no hay que tener miedo a cambiarle la medicación, porque yo lo he hecho, lo he hecho buscando un reto. ¿eh? Y sí. gracias a buscar ese reto, pues un cardiólogo dijo, vamos a probar a hacer esto otro. Esto. Y gracias a ese reto, por eso digo que lo importante no son los médicos, ni son lo que nos pase, somos nosotros, es la cabeza, no abandonarnos. Sí, y preguntarnos, es esto, oye, no, no, lo no, que, otro, decía totalmente, de que de ir al carro y decir, mira, yo creo que esto no me va bien y nos... ¿no? Que a veces es esto, sí. veamos muy rápido en la consulta, bueno, esto es lo que decías, ¿no? ¿Qué le pasa? ¿Vale igual? ¿Todo bien? Pues mira, ¿no? Eh, está más o menos igual de síntomas, pues hasta la siguiente visita, ¿no? Pues no, si hay alguna cosa yeah. que nos molesta, pues bien, se, se ponen encima de la mesa. Nosotros lo tenemos que preguntar, sí, pero bueno, si no lo hacemos, pero si no, pero una miqueta también, que también, sí. ¿no? Ara, ara estava repassant que no hem parlat dels desfibriladors, ah. marcapassos, assistències, tots els catxarrets que posem als cardiòlegs, sí. hi ha algun problema ara? Sí, els catxarrets que posem als cardiòlegs n'hi ha molts, eh? cada vegada sí. en posem més. No? No? Això és un gran tema, no? Mireu, eh, bàsicament eh, ens va, el, hem parlat d'aquest tema concretament amb les dues infermeres que tenim de pràctica especialitzada de la consulta de Marc el que els hi, hi da, el que els hi vull agrair eh, doncs, l'ajuda la, d'aquest tema, no? I bàsicament una de les preguntes que surt a vegades és eh, si faig servir una joguina sexual, per exemple, això pot interferir amb el funcionament d'un Marc o amb el funcionament d'un desfibrilador? I, bueno, el que elles em, em comentaven, és dir, mira, segons les cases comercials, si tu fas aquella joguina sexual, està a 40 centímetres o més de l'aparell, del desfibrilador, de del que normalment es posa en aquest costat d'aquí, no passa res. A la pràctica, en algun cas, haver los a que en quina forma, però no hem de pensar que ens passarà res dolent ni que a la es farà mal bé i deixarà de funcionar ni res d'això. Alguna vegada, molt rarament i molt excepcionalment, sí que pot ser, doncs, que, per exemple, en el cas d'algunes joguines que vibren, doncs, que la vibració de la joguina ho interpreti el, el desfibrilador concretament, no? que el que està fent és escoltar el, el que li diu el cor, no el ritme del cor, ho interpreta com un ritme del cor anòmal i que llavors intenti posar tractament amb aquest ritme del cor que està interpretant com a anòmal, no? que normalment és intentant estimular a l'aparell i el mateix el cor i en alguna ocasió pot ser donar una petita descàrrega elèctrica en el cas d'un desfibrilador. Són casos, repeteixo, excepcionals. No? Elles mateixes em comentaven que en la seva pràctica no n'havien vist cap, però sí que havien sentit a parlat d'algun cas que s'havia presentat en algun congrés o així. És a dir, poder passar és excepcional, però podria passar. Si passés, seria... Evidentment, seria molest, però vull dir... Bueno, faria, però no seria, no seria res que ens, que, ens pogués, doncs, que ens pogués matar, no que ens pogués enviar a l'hospital, però sí que és veritat que si passés, si, si, teniu, si algú té la mala sort, que ens escoltant la mala sort que li passa amb ell, el següent pas seria, evidentment, en el cardiòleg, perquè podem reprogramar segurament el dispositiu de forma doncs, de que, de que això no, no, no ens torni a passar. Bueno, com a línia general, tot el que hi hagi per sota del malic, habitualment, no no, no afecta el que tingui no? en marca, pas o desfilador. Doncs, en interès del temps, hem de tancar aquí. Ens ha quedat alguna pregunta relacionada amb l'edat i amb la menopausa, potser, que us instem a que us quedeu fins al final, perquè hi ha una xerrada específica sobre aquest tema. O sigui, que els pacients que ens heu preguntat per l'envelliment o per l'envelliment, la... no se puede decir. Per complir anys. Mejor eh, i la relació, la doncs... y la relación hace, poquito, hace poquito con, un amigo que tiene Alzheimer y le dijo a la doctora dice, es que somos más viejos dice, no, perdona, sois mayores dice, y mayores jóvenes no hay envejecimiento sois mayores jóvenes claro <laughs> pues, que sí, claro que sí hay que cumplir Eh, doncs tanquem aquesta taula i ens estem que seguiu connectats. Doncs, moltes gràcies, Marta.